Justament aprofitant l'inici del nou curs del grup de suport emocional, l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero, ha anunciat la voluntat de construir un centre de dia al municipi. Serà en un terreny que l'Ajuntament té a tocar de la Ronda Nord si la Generalitat dona el vistiplau. De fet, segons Cordero, es tracta d'un projecte molt embrionari, ara encallat amb la reestructuració del nou executiu de Pere Aragonès. Sense que hagi transcendit el terreny exacte on s'ubicaria, el centre de dia seria el primer equipament municipal d'acolliment per persones grans a Canovelles, un municipi que ara només compta amb una residència privada, el centre geriàtric Maria Auxiliadora. S'està parlant amb Generalitat, amb la mala sort també que la Generalitat doncs ara ha fet aquest canvi, però bueno, això no ha de ser un impediment per seguir anant a demanar a la Generalitat doncs, que ens estudiïn el model que hi ha. L'Ajuntament té terreny per fer l'equipament, té el terreny, per això dic que és la part important, amb la qual cosa necessitem doncs, el suport tècnic de la Generalitat en aquest cas, no? I l'OK. Okay.